La televisió mira cap al futur. A partir del 14 de febrer, tindràs a l'abast tots els canals amb una resolució mínima d'alta definició. Millor imatge, millor so i una experiència més completa. Un objectiu de la Unió Europea. Avançam amb Europa. No esperis el darrer dia per comprovar que el teu receptor està preparat per a l'HD. Amb la digitalització, veiem el present d'una altra manera. T'ho perdràs?